bé, ja tindrem a tots tres. Creo que fem ja aquesta, els últims, els darrers tres temes de tots junts. Hi ha un disc que sortirà l'Electric Triangle Experience, que és el disc que sortirà properament, que estaran tots els temes que heu sentit avui i aquests que encara no heu sentit ara. Així doncs, ho aplaudim per Toni Castarlenas. Toni! Molt bé, el Claudio Ringerling, Claudio. Bé, si algú tenia algun trauma de com es tocava la guitarra, l'heu multiplicat per 4 directament. Si penseu que éreu inútil, doncs sou inútils total, perquè aquí estic cada any jo ja, garrativat. Amb en Toni Baena! Doncs aquí teniu guitar, Planet of Guitars. Yeah!
tres fenómenos. Y ahora vendrá mi compañero Marc Antoni a la voz a cantaros Es una víctima del futuro. Solution.
Gracias. D'aquesta manera, vinga tots, home, tots, tota la colla aquí, què passa, clar, aquí, vinga, home, fora, vinga, queda't molt. Doncs aquesta ha estat la presentació de Planet of Guitars, moltes gràcies a tots i a tota, d'una. Moltíssimes gràcies, Claudio. Muchas gracias a Conraxon, por todo su apoyo. Molt bé, noi. Doncs molt bé, doncs bona nit i ja sabeu, el rock and roll sempre estarà amb nosaltres. Moltes gràcies. Yeah.